Sant Jordi, 1977, obra de Joan Rebull. Aquesta estàtua que representa Sant Jordi va estar originalment a la Galeria Gòtica del Palau de la Generalitat. Actualment és al costat de la seu de la Diputació de Barcelona, a la Diagonal. Tot i que va ser creada el 1977 per encàrrec de qui en aquell moment era president de la Diputació de Barcelona, Juan Antonio Samaranch, el seu estil és noucentista. El seu autor és Joan Rebull. Esta estàtua que representa Sant Jordi, Sant Jorge, estuvo originalmente en la Galeria Gòtica del Palau de la Generalitat. Actualmente se encuentra junto a la sede de la Diputación de Barcelona, en la Diagonal. Aunque fue creada en 1977 por encargo de quien en ese momento era presidente de la Diputación de Barcelona, Juan Antonio Samaranch, su estilo es novecentista. Su autor es Joan Rebull. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.